saborejant encara l'últim mos i allargant el bon gust de boca que ens ha deixat aquest vis, aplega l'oro dels reconeixements. És per això que preguem a la festera major de les festes 2011 la senyoreta Pilar Moscardó que puja a l'entarimat. Així mateix també demanem a l'abanderat de la societat musical que porte la bandera a boca d'escenari per a que Pilar li faça entrega d'un banderí commemoratiu. Així mateix, la Comissió de Festes del 2011 vol agrair la col·laboració de Casilda i de Néstor entregant-los un ram de flors. Reconèixer l'ajuda, sempre desinteressada, d'empreses que amb la seva aportació altruista fan possible aquest i altres actes. Aquesta nit, l'Ajuntament de la Llosa de Ranes, representat pel nostre batle nevarist Aznar Teruel, i en nom del poble de la Llosa de Ranes, de la Comissió de Festes i de la Societat Musical, vol agrair l'ajuda incondicional i el bon tracte que ens ha donat sempre Fomento Cultural Colchón CR. Preguem que don Rafael Martínez i Nevarist Aznar pugen a l'escenari per tal de fer-li entrega d'un obsequi commemoratiu a Fomento Cultural Colchón CR. Després d'aquests moments protocolaris, sols ens resta escoltar l'himne de la Llosa de Ranes i el de la Comunitat Valenciana. Sols desitjar-los que aquest banquet musical haja fet les delícies dels seus sentits i convidar-los a que segueixin saborejant-nos en propers concerts. Molt bona nit.